a peu pel Pirineu català d'en Manel Figuera i en BTT pel Pirineu català, de l'Oriol Guas, tenen una història. La concepció d'aquesta col·lecció, d'aquests dos llibres, com el de l'Aliana Comalada, sobre la cuina del Pirineu, doncs ens va venir justament pel fet que s'acostava el 350è aniversari del Tractat dels Pirineus i volíem, des del Departament de la Vicepresidència i des de la Casa de la Generalitat, donar una nota optimista, una nota que arribés a tota la ciutadania de dir el Pirineu és és el nostre, el compartim, és català, en tot cas pel que fa a la banda est, i per tant, fem uns llibres que permetin a la gent passejar-se tranquil·lament per banda i banda del Pirineu sense tenir present la frontera, amb aquesta concepció transfronterera. Una concepció que, per altra banda, lliga molt bé amb la nostra feina diària, amb el concepte d'espai català transfronterer, que, com bé sabeu, des de fa anys treballem des de la Casa de la Generalitat, des de la Generalitat mateixa, en col·laboració amb les institucions del nord i del sud de la frontera. És un llibre que ha sortit fa ja uns quants mesos i que d'alguna manera recull tota una sèrie de rutes en bicicleta de muntanya des de la Cerdanya fins al Mediterrani, fins al Rosselló o l'Alt Empordà. D'alguna manera recull, diguem-ne, els itineraris que poden ser més atractius, més interessants per fer en bicicleta per tot el cantó de la Serralada, ja sigui pel cantó nord o el cantó sud. Molt semblant, o sigui, és la mateixa zona també, aquests són recorreguts a peu, però el mateix sector geogràfic que ell ha agafat també és el que m'han encarregat a mi, i és igual, des del Cap de Creus fins a la Cerdanya, agafant tots aquests massissos muntanyosos de la Catalunya del Nord i els limítrofs de la Catalunya del Sud. Sempre es descobreixen coses o es redescobreixen coses. La part que conec més bé és la Cerdanya, és el Conflent, el Capcir, que són més propers a on visc jo, que és a Cerdanya també, però també coneixia el Canigó, també el conec, també coneixia els Aspres, la muntanya de les Salines, l'Albera, el Cap de Creus, que passa que queda més lluny de casa. El que he fet ha estat redescobrir aquests llocs, tornar-hi a passar de nou, i el que també comentava ell també és veritat, o sigui, si són recorreguts de muntanya mitjana o baixa, com que hi ha pistes, hi ha camins nous, hi ha canvis, caigudes d'arbres, ha calgut ressenyar-ho de nou perquè en alguns punts el tenia malament. A alta muntanya ja és diferent perquè més o menys continua sent el mateix. Home, a veure, la dificultat primera és, en un territori tan extens, escollir 20 itineraris que siguin representatius. Que siguin prou originals i que estiguin a l'abast de la gran majoria de persones que es dediquen a la bicicleta de muntanya. Llavors una mica és intentar conjuminar aquestes coses, vull dir que sigui un llibre útil per la immensa majoria de gent que fa bicicleta de muntanya, que mostri els llocs més macos que podem trobar a qualsevol comarca i a la vegada també interessa que al llibre hi hagi tota la informació necessària perquè un pugui seguir la ruta aquella sense por a perdre's, sense tenir cap dificultat en seguir l'itinerari. Això és molt important. En aquest cas, clar, són encàrrecs, en tenia un altre... De l'editorial o...? De l'editorial, sí, em van trucar, m'ha fet més d'una vegada això, em van encarregar un llibre de 50 sessions fàcils del Pirineu català, que ho vaig fer abans que aquest, llavors em van encarregar aquest altre, i ara un de raquetes que també l'he acabat, de 50 recorreguts en raquetes de neu des del Canigó fins a la Vall d'Aran, vull dir que això també m'ha portat molta feina, també l'he acabat precisament, no? Però quan et diuen aquests recorreguts triats ja és un encàrrec, llavors jo, bé, si em veig capaç de fer-ho, vaig dir que sí, perquè la zona m'agradava molt i que ho podia fer, i dificultats les mateixes, o sigui, triar aquests 20 recorreguts està a la màxima dificultat, perquè és que en podia fer centenars o en podia fer molts més, no? Però bé, amb molt de gust, vaja, jo content d'haver-los fet. Totes tenen exactament la mateixa estructura, vull dir que hi ha una fitxa tècnica amb tota una sèrie de detalls així molt esquemàtics del que és la ruta en si, hi ha una descripció molt breu, amb 3 o 4 línies, on et diu a grans trets de què va aquella ruta, diguem-ne quina és la qüestió bàsica de la ruta. Després hi ha el que és la descripció en si, descripció superdetallada de tots els indrets per on es passa,
Després hi ha uns quadres destacats on d'alguna forma en cada ruta hi ha un parell de comentaris a fer sobre dues zones destacades, no? Zones que poden tenir un interès de tipus paisatgístic o arquitectònic o de tipus més humà, no? Però una mica és un complement a la ruta descrita. Després hi ha un perfil altimètric de la ruta que se segueix en bicicleta, un esquema gràfic on hi ha un planell molt esquematitzat per on va la ruta. I finalment hi ha fotografies. Amb moltes dificultats diferents. Sí, les dificultats queden plasmades amb la fitxa tècnica. O sigui, amb la fitxa tècnica tenim el recorregut en quilòmetres, tenim el desnivell en metros, tenim els horaris, tenim, etc. Totes les qüestions bàsiques. És el mateix, o sigui, la presentació de l'itinerari, sense tampoc com que es van dir un màxim de dígits també per cada capítol, no podien sobrepassar els 6.000 o els 8.000 dígits o caràcters, doncs no podies tampoc fer més del compte. Els recorreguts que són curts hi posava més coses i els més llargs eren més sintètics. Després el mateix, o sigui, la fitxa tècnica, en aquest cas, clar, el perfil altimètric no val la pena perquè ja ressenyo, de cada punt que ressenyem ja posem l'alçada corresponent. Si sortim de 500 metres i pugem a 2.500 ja ho ressenyo, i el que sí poso és l'horari. Però l'horari és molt relatiu, perquè si un dia tenim mal de panxa anirem més a poc, i si un dia anem més lleugers anirem més de pressa. Persones diferents, gent que va corrent avui en dia, gent que va córrer a la muntanya. En dos casos, 20 itineraris a peu, i evidentment no són pas els mateixos itineraris. No. Ja potser se'n creuen una vegada o altra, no? Segur que es creuen. Oi que sí? Per acabar, l'editorial és? Cossetània. Cossetània se pot trobar a les llibreries o a la llibreria catalana. Aquí es trobarà, aquí sens dubte. Moltes gràcies a tots dos. Molt bé, a vosaltres.